Des de l'Institut Català de les Dones creiem que és molt important el foment i la participació i les xarxes de networking entre dones empresàries i emprenedores de tota Catalunya, amb l'interès també de compartir experiències que més enllà de la vivència individual són col·lectives, perquè les problemàtiques, les visions de la vida són compartides entre les dones, les mateixes dificultats són compartides. Per això és tan interessant i necessari aquesta organització de congressos com el que avui es celebra aquí, el 360 graus, que perdurin també en el temps. El fet que sigui la 5a edició també ens esperançona a veure com a xarxes de networking es mantenen al llarg dels anys. A nivell de l'Institut Català de les Dones creiem que també la visibilització de la carrera femenina i el talent femení és necessari perquè cap societat pot prescindir del 50% del talent femení. De fet, com deia abans, tenim la generació de dones més ben preparades de la història i, per tant, això ha de reflectir-se també a nivell de societat. Actualment, a nivell d'iniciatives que s'estan desenvolupant a l'Institut Català de les Dones, en destacaria una, que és el Pla Director, el primer Pla Director de Formació en Equitat de Gènere del Govern de la Generalitat, que el que ens mana i el que ens obliga és a tenir l'administració més ben formada en polítiques de gènere de totes les administracions del nostre país, formant des de directors i directores generals, consellers, càrrecs de comandament, perquè les polítiques públiques d'igualtat no es fan només des de l'Institut Català de les Dones, sinó s'han de fer a nivell de tot el govern de l'administració de la Generalitat.